La incompetència de la consellera d'Educació està mostrant-se una altra vegada amb la seva tossuderia per no atendre els docents i estudiants davant les elevades temperatures que dificulten impartir classes amb normalitat. La consellera torna a fer oïts sords davant les queixes de la comunitat educativa. Barracons i edificis sense condicions adequades és el llegat que ens està deixant el govern del Partit Popular. Afegit al problema de les altes temperatures meteorològiques, estem patint unes altes temperatures pel cabreig causat pel menyspreu de Fabra cap a l'educació pública.